Feu clic en Autoentrevista, en la part dreta del web. Automàticament apareixerà una finestra i haureu d'autoritzar als serveis públics d'ocupació a la utilització de les dades de la vostra demanda d'ocupació als efectes de la intermediació laboral. Entrareu a l'apartat d'Autoentrevista. En primer lloc, teniu les dades personals. És importantíssim que aquestes dades estiguen actualitzades, perquè Labora les emprarà per a contactar amb vosaltres. Heu canviat el número de mòbil? Heu canviat de domicili? Així haureu d'afegir tota la nova informació.